Doncs eh, parlem ara amb una persona, amb una dona, que serà en aquesta sessió, vaja, suposem, <laughs> que ens constitueixi. Seja de, de votar, que tal, Mireia, com estem? Bona nit. La diputada, bona nit. Mireia Bahí, diputada de la CUP al Congrés, 244.754 vots i dos diputats obtinguts aquest diumenge. No sé si una part dels votants de Front Republicà van votar a l'abril, que va obtenir 113.807 vots formen part d'aquest gruix, d'aquest, ja era un coixí que va fer que va de Cintbus a anar a Madrid. Heu entrat al Congrés amb dos diputats, sisena força catalana, per davant de Ciutadans i Vox, amb els mateixos diputats que el Partit Popular, dos. D'on venen els vostres votants? S'havien refugiat abans a Esquerra, en absència vostra, són aquests del Front Republicà... Bé, bona nit. Deixa'm començar enviant una abraçada enorme a tota la gent que està arreu de del Principat eh, als carrers, a tota la gent que també està a Euskal Herria, i una abraçada també a la gent que ha hagut de passar per, per gendarmeria i que per sort està tothom al carrer. Mm -hmm. D'on venen els votants? Jo crec que hi ha una, hi ha, la CUP ha plantejat una anàlisi que és que entenem que la via que ens pot portar a l'exercici del dret a l'autodeterminació és la desobediència civil massiva i que el que s'ha d'anar fer al Congrés i la via institucional, en aquest cas a l'estat espanyol, ha de passar per contribuir a la ingovernabilitat, nosaltres li diem ha de passar per fer evident que al Congrés és impossible que hi hagi respostes polítiques a l'alçada del que necessita el nostre poble i, per tant, hi ha hagut gairebé un quart de milió de persones que han decidit que aquesta és la línia. Jo crec que que també està molt connectada en l'actual situació al país i està molt connectada amb amb l'evident eh, campanya que ha fet el Partit Socialista Obrer Espanyol a Catalunya, eh, en, estan en govern en funcions, no? que ha sigut la repressió, més presos, eh, més persecució política i amb l'última guinda del pastís que va ser el funeral d'estat del senyor Franco. No? El politòleg Jordi Muñoz diu que de cada 100 vots independentistes d'aquestes últimes eleccions, gairebé 53 han anat a Esquerra Republicana, 32 a Junts per Catalunya i 14 eh, per la CUP. I, creus que és això, realment aquest missatge de buscar la ingovernabilitat, el que acaba eh, atraient, el que fa decantar la gent cap a la vostra opció? Bé, nosaltres hem sigut molt clares en campanya, no? Molt clares amb el que pensàvem que s'havia d'anar a fer a Madrid i molt clares amb com llegim la situació a Catalunya. Doncs sí. Sí. Sí, sí. Que eh, penso que, que, que està contribuint, és a dir, que portem més de dues setmanes amb una estratègia de desobediència civil eh, desbordada i que, per tant, eh, la CUP, la lectura que ha fet, doncs eh, l'ha fet de de forma meridianament clara. És a dir, nosaltres no anirem allà ni a generar governabilitat ni a contribuir a l'estabilitat d'un govern. No? No, no, no. també dir que la lectura que fèiem nosaltres el, el diumenge a la nit era que qui havia guanyat les eleccions era el moviment independentista, no? i ho diem convençudíssimes, és a dir, um, la gent i el país ha estat a l'alçada i la traducció en vots, tot i que l'abstenció hagi augmentat, es tradueix amb una... Amb una amb una amplitud enorme de vots als tres partits independentistes. Cadascú estava plantejant una via diferent, jo crec que la de la CUP era claríssima, però, però per nosaltres sí que la lectura és important perquè pensem que no és un moment de fer política de partit. Pensem que és un moment que, igual que la gent està a l'alçada, que els partits també, des de la perspectiva eh, independentista i de, de defensa de drets polítics i civils i democràtics, ho sapiguem llegir. No? En aquest sentit, recordo el debat eh, que Laura Borràs plantejava, i encara ara, aquesta idea d'un sol grup? No sé si això ja en aquell dia tu ho aparcaves. Nosaltres vam contestar l'endemà de forma molt clara. Vam contestar l'endemà amb diversos arguments. El primer és que és que nosaltres, ni que la CUP s'hagués presentat a tots els països catalans i hagués guanyat els 88 diputats, hagués pogut aconseguir un referèndum pactat, perquè les majories no donen i l'aritmètica no dona. Per tant, que la feina que s'hagi d'anar a fer al Congrés sigui en clau parlamentària, nosaltres no, no ho compartim. Nosaltres creiem que el Congrés, i més, si sí, suposo que després tindrem eh, oportunitat de parlar del preacord no?, que hi ha sobre la taula, eh, que la feina que, que s'hi ha d'anar a fer al Congrés no, no passa per l'activitat parlamentària. I que, en tot cas, el que nosaltres li plantejàvem no?, a Junts per Catalunya era 재미, que per nosaltres la unitat és un és un valor molt important, però que per nosaltres la unitat estratègica ara mateix el nostre país ha de poder passar per defensar la gent no que està als carrers i que està exercint la desobediència civil massiva, i això no està passant, des de la Conselleria d'Interior s'està fent una gestió que nosaltres no compartim i que avui s'ha tornat a visualitzar el ple amb el rebuig de la moció de la CUP, que nosaltres el que esperem també és unitat en la defensa, per exemple, del dret a l'habitatge i el tema dels desmonaments i, per exemple, dels lloguers i de més, i que, i que, per tant, aquesta unitat no s'està donant. No? I que la unitat estratègica que nosaltres pensem que ha de tenir el govern del nostre poble ara mateix, o el govern del Principat, ara mateix és la defensa de la seva gent i també el treball internacional. No? Una de les coses que està posant avui el tsunami sobre la taula és eh, moure no? el conflicte en termes internacionals. I, per tant, nosaltres eh, no compartim aquesta, aquesta idea que llançava Junts per Catalunya de Unitat sí. perquè pensem que està buida de contingut, en realitat. Esquerra en llançava una altra, que era de, de pactar uns, uns punts mínims que passessin no sé, per una llei d'amnistia, per reclamar aquest referèndum. Aquí tampoc el ja el ouais. Us hi trobaríeu? Clar, avui Esquerra Republicana ha plantejat que que ells, de moment, votarien que no a la investidura del senyor Sánchez, de no ser que ell se seguís a parlar. Per nosaltres, la lectura és molt senzilla. És a dir, parlar de què i per què. Aquí o es posa l'autodeterminació, l'amnistia i la defensa de drets, i per tant la defensa de la desobediència civil massiva a sobre la taula i es blinda, o nosaltres entenem que no hi ha res de què parlar. És més, per nosaltres, faríem un emplaçament fins i tot no als partits del Principat, als partits de tots els països catalans i també al de les nacions sense estat de l'estat espanyol a que no hi hagi acords d'investidura, que no es faciliti una investidura si no hi ha el dret a l'autodeterminació i l'amnistia sobre la taula. Aquesta serà doncs, la vostra posició en aquest debat d'investidura. Uh, dèiem això, aquest preacord, aquesta entesa, aquesta vegada sembla que sí que Pedro Sánchez i Pablo Iglesias han anat per feina, anunciat aquest principi d'acord del govern, eh, pacten fomentar el diàleg a Catalunya, teníem la discussió a la taula semàntica, si és a Catalunya o amb Catalunya, i garantir la, la convivència. Què, què us diu aquest principi d'acord, aquesta entesa? Bé, nosaltres en campanya hem sigut molt clares. Nosaltres no investirem el senyor Pedro Sánchez, entenem que ell és part del problema i no de la solució, i torno a, a la campanya que ha fet ella a Catalunya que ha sigut la de la repressió. En tot cas, si nosaltres ens ens mirem l'acord o l'analitzem el preacord, perdó, amb certa preocupació. Amb certa preocupació, en primer lloc pel que plantejaves tu sobre el dret a l'autodeterminació, que no només no el reconeix, sinó que blinda eh molt clarament, no, al voltant de la constitució espanyola i que per tant no, el que no. No, el que és que jo crec que la lectura que hi ha a sota és que aquí no s'exercirà un dret fonamental i col·lectiu com és el de l'exercici del dret a l'autodeterminació, però ens preocupa per bastantes més coses. No es fa cap referència a la monarquia, no? És a dir, el dret a l'autodeterminació subvia, es parla de Constitució espanyola i a la monarquia tampoc se li fa cap referència. I no només en termes nacionals ens preocupa, preocupa també en termes socials. De fet, hi ha una part que quan es parla d'economia es parla del control, no?, al presupostari i del tema del dèficit. Clara, a les portes d'una crisi econòmica, ehm, que Brussel·les ja ha anunciat més retallades, que un dels elements principals d'aquest acord sigui aquest, què ens està dient? Ens està dient que aquest govern que més avui, tant Pablo Iglesias com Pedro Sánchez han parlat de llei al T, tota l'estona, no? I sobretot el Pablo ho ha deixat claríssim, ens preocupa molt perquè a les portes d'una crisi econòmica i en Brusselles que ja ha anunciat les retallades, ens preocupa molt perquè aquest govern serà ha de fer una mà de ferro en, la, en aquesta lògica de trituradora de drets. I ens preocupa també què farà Podemos i què farà Catalunya en Comú um, en, en, en clau repressiva. És a dir, el que ha passat avui, que el Tribunal Constitucional, eh, diguéssim, que abans de que s'aprovés una moció ja l'havia suspès el Parlament de Catalunya perquè es parlava de l'autodeterminació o el, moviment que ha fet la Fiscalia de l'Estat, Sí. quin paper tindrà Podemos aquí, no? Eh, en la repressió de de, de, del lliure exercici, ja no del dret a l'autodeterminació, sinó que el Parlament de Catalunya es pugui parlar d'això, quin paper tindrà Podemos quan vinguin les retallades? És a dir, corren també el risc de, de ser utilitzats com a forma de blanquejament del PSOE. I el que més ens preocupa... potser ells deuen pensar que si són dins poden mirar d'estalviar algunes de les retallades. Sí, el que passa és que és perillós en termes, de, en termes de regressió de drets que l'esquerra eh, estigui allà. Per què? Mm -hmm. Perquè hi ha una altra cosa que, que, que és subjacent a tot això, que és el missatge de no hi ha alternativa. No? És a dir... Eh... Bueno, això ahir, per exemple, Salvador Illa deia que qui no Pedro Sánchez Clar. està votant, votant en Vox. Exacte. Llavors, què hi ha darrere d'aquest missatge de no hi ha alternativa? Això és el que deia la Margaret Thatcher els 80. I nosaltres no, no, no volem entrar en aquest marc. Sempre hi ha alternatives. Hi ha de Exemple, si no hi no? l'alternativa no, de poder parlar del dret a l'autodeterminació no, no, no només és una alternativa, sinó que és un dret col·lectiu. Poder parlar de la defensa del dret a l'habitatge en termes concrets, que a més ells ho diuen però en termes abstractes, ha de poder ser una alternativa. És a dir, les alternatives no només existeixen, sinó que l'esquerra el que ha de fer és batallar perquè hi siguin. No? I el relat de no hi ha alternativa amb una extrema dreta de Vox, que el que està fent té una funció social molt clara, que és ancorar la dreta, no? la, la situació de reestructuració de règim, doncs a nosaltres ens preocupa, i ens preocupa molt, i ens preocupa quins moviments hi hauran aquí, per part de Podemos, però també per part dels partits independentistes, en aquest cas d'aquest Seiem i Parlem, que ha plantejat el que ha la porta Esquerra Republicana, i per part també de la resta de partits dels pobles de l'Estat, com Bildu o com el BNG, i, i fins i tot compromís no? en clau de països catalans. És a dir, es comprarà aquest noi alternativa? Contribuirem a aquest relat de que l'única solució possible és un govern de receptes neoliberals amb, amb vestit d'esquerra? Nosaltres pensem que no. Escolit, de, del Parlament de Catalunya, aquesta referència que feia vostè ja, eh, aquesta aprovació que s'ha fet aquest matí, s'ha aprovat una moció de la CUP sobre autodeterminació en un àrea avançat per avançar-se al Tribunal Constitucional, que l'acabat eh, suspenent. No que eh, finalment no està publicada, sembla que no es publicarà el Diari oficial del, del Parlament. seguint, sembla ser la potestat dels serveis jurídics que també han rebut un requeriment del constitucional si feien algun moviment eh, que n'és en aquesta línia. Bé, s'ha aprovat un punt de la moció de la Cu. S'ha aprovat el punt, el primer punt, no, el compromís d'exercir el dret a la tua determinació de forma concreta, tot i que no, no s'ha especificat més, i llavors s'han rebutjat dos punts fonamentals o dos blocs fonamentals. Un és la condemna de la repressió i el cessament del senyor Buc, que això diguéssim que els dos partits de govern han blindat una vegada més el conseller d'Interior, i l'altra és tots aquells articles relatius a la repressió que genera la llei d'estrangeria, a la violència institucional. La repressió de l'Estat no para i per això jo abans em preguntava si podem participaria d'això. i evidentment eh, ha amenaçat els serveis jurídics, no és la primera vegada que passa. El president del Parlament ha respost que ell estava disposat a assumir i una vegada més tornem a estar en una disjuntiva, en la que la repressió està al centre del debat parlamentari amb el que suposa això. Sembla que ens hem acostumat que de cada cop el govern espanyol en alguna de les seves formes pugui interrompre un debat parlamentari, però això és gravíssim. I això ens torna a portar a la investidura a Madrid. És a dir, parlar de què? En quins termes, quan aquí l'únic que hi ha és repressió. No? Abans us escoltava, escoltava la Sònia que deia... No? Quan tu, com a estat, l'única opció que dones és la repressió una vegada i una altra, l'única solució que hi pot haver aquí és la desobediència civil massiva amb l'acompanyament de les institucions. No hi pot haver opció de pacte i de connivencia perquè és que l'Estat no perdona, no? L'Estat eh, sembla que està disposat, i el PSOE ara està, no?, està sent un element central d'aquest Estat, eh, a no parar i aniquilar eh, directament eh, els anells democràtics de tot un poble. Això que apuntaves també la Fiscalia General de l'Estat, des de la seva autonomia eh, demana que la fiscalia de Lleida Sánchez de l'altre dia la llugava. Sí. Va veir la rectificar. Li van picar la cresta. Demana a la fiscalia de Catalunya que investigui la mesa per saber si s'ha desobedit, és a dir que no sé si sincerament et ja tornem a ser. Això és gravíssim. O en un bucle, és a dir, això és el que ha portat a Carme Forcada a la presó, no? I això el que hi ha aquí darrere és que en un parlament no es pugui debatre sobre el que els càrrecs electes escollits lliurement per la ciutadania, consideren. Això és gravíssim. Per molt que no pari de passar, i per molt que la mesa del Parlament no sigui la primera vegada que estigui al centre de la onada repressiva, hem de continuar dient una vegada i una altra, o continuar explicant a la ciutadania una vegada i una altra, la transcendència que té això. És a dir, al Parlament català no es pot parlar de tot. I no es pot parlar de tot perquè des de l'estat espanyol es garanteix la unitat d'Espanya pels drets democràtics d'un Parlament. I això és gravíssim. Ara ho comentarem també a la taula. Mireia, moltes gràcies per haver vingut a, a valorar com han anat aquestes eleccions per la CUP. No sé si les pròximes són les europees, però es van vencent àmbits des de la política municipal, al Parlament, al Congrés... A la CUP tot es decideix assembleàriament. Així que els àmbits es decideixen segons el moment polític. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies.